Bona tarda a tothom. Donem la benvinguda als nostres convidats, al senyor Josep Giral, director del Museu de Lleida, és el que tinc a la meva dreta, el senyor Carlos Vitrián, arquitecte i president de la Plataforma Civil per a la Defensa del Patrimoni Aragonès, i el senyor Josep Maria Martí Font, periodista i escriptor. Els agraïm el que hagin acceptat la nostra invitació per tal de parlar-nos sobre el conflicte de Sixena, dues visions del conflicte sobre el retorn de les obres d'art. El passat 11 de desembre, tècnics del Museu d'Osca, amb nom del govern d'Aragó, es van endur 44 peces procedents del monestir de Sixena, que eren al Museu de Lleida. Ha passat fins ara l'últim episodi d'un litigi que arrenca en els primers mesos de la Guerra Civil, quan el monestir va ser incendiat i poc després tècnics de la Generalitat de Catalunya van acudir al lloc i es van emportar el que van poder rescatar. L'escena amb les caixes embalades sortint del museu per a ser carregades en camions sota la protecció de la Guàrdia Civil va produir una gran irritació en bona part de Catalunya i una gran alegria en bona part d'Aragó. Els tribunals havien sentenciat que la venda que les monges de l'Ordre de Malta havien fet a la Generalitat el 1995 era nul·la, ja que el monestir de Santa Maria de Sixena havia estat declarat Monument Nacional el 1923, el que preservava el patrimoni i obligava a comunicar qualsevol transacció, cosa que no es va fer. El tresor de Sixena havia començat a escampar-se molt abans, a mitjans del segle XIX, pels efectes de la desamortització. Moltes peces es van vendre i van sortir a diferents museus, com el Prado o a col·leccions particulars. Sobre aquestes peces no hi ha debat, tot i que probablement es podria també plantejar en un altre context. Els béns que van arribar a Catalunya després de l'incendi de 1936 són els que estan en disputa i el lliurament de les 44 peces el desembre passat no tanca el cas, perquè les pintures murals que els germans Gudiol van rescatar de les restes de l'incendi segueixen exposades al MNAC, malgrat que els jutges ja han dictaminat sobre la seva propietat. Moure-les, asseguren els tècnics, podrien causar un greu deteriorament. El conflicte ha tingut també una part positiva, ja que ha propiciat que els poders públics es volquessin d'una banda al Museu de Lleida i de l'altra en la reconstrucció del monestir de Sixena. Potser sigui aquesta part la que hauria de primar en el futur sobre el litigi, centrar-se no tant en la propietat, sinó en la museïtzació, l'exhibició i la valoració del patrimoni. Per debatre-ho, hem d'agrair la presència del director de Museu de Lleida, Josep Maria Giral, de l'arquitecte Carlos Vitrián, representant de l'associació APUDEPA, dedicada a la conservació i promoció del patrimoni aragonès. A Carlos caldria agrair-li especialment la seva presència en tant que el govern aragonès no ha considerat necessari enviar a un expert aquest debat. I ara us faré un breu resum dels currículums dels nostres convidats. Josep Giral Balagueró és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona. La seva activitat professional ha estat vinculada al món de la museologia i a la història i a l'arqueologia medieval, director del Museu Comarcal de la Noguera, Balaguer, i responsable de les excavacions arqueològiques a Balaguer, ciutat d'origen andalusí i un dels referents de l'arqueologia islàmica de la península Ibèrica, però també capital del comtat d'Urgell fins a 1413. Com a museòleg, ha treballat durant 21 anys en diferents projectes del territori lleidatà, sobretot en el Museu de Balaguer, però també en els projectes museològics del Ecomuseu de les Valls d'Aneu i del Museu dels Canals d'Urgell de Mollerussa, així com en els continguts del Museu de Lleida, diocesà i comarcal.
Ha estat director d'activitats culturals de l'Institut Europeu de la Mediterrània, consorci format per la Generalitat de Catalunya, el Ministeri d'Assumptes Exteriors i de Cooperació del Govern espanyol i de l'Ajuntament de Barcelona. Al llarg de la seva trajectòria professional ha participat en projectes museològics i museogràfics. Ha comissariat grans exposicions temporals, tant a Catalunya com a Espanya, Grècia, Síria, Egipte, Tunísia, Algèria i Marroc. I ha format part de comitès científics de projectes patrimonials internacionals d'àmbit europeu i mediterrani. Esporàdicament imparteix docència en cursos de postgrau i màster d'Història i d'Arqueologia Medieval en universitats catalanes i espanyoles. Ha tingut diferents càrrecs al Comitè Executiu de l'ICOM Espanya i des del març del 2015 és el director del Museu de Lleida. El senyor Carles Vitrian Barea és arquitecte per la Universitat Politècnica de Catalunya. És professor associat del Departament de Teoria, Història i Ciències de la Comunicació de la Universitat Politècnica de Catalunya i redactor a la revista On Dissenyo. Activista en defensa del patrimoni cultural, membre de PUDEPA des del 2006 i president des del 2012. Actualment gaudeix de la beca d'investigació de l'Instituto de Estudios Alto Aragoneses. Ha estat investigador del grup de recerca Art Estètica i Antropologia de l'Espai, Departament de Composició Arquitectònica de la Universitat Politècnica de Catalunya, com també del projecte RDI competitiu del Ministeri de Ciència i Innovació. Topología del espacio urbano contemporáneo, revisión crítica de los instrumentos teóricos y de la intervención de la arquitectura. Es autor dels llibres Lo que no solo destruyeron los franceses, El ocaso del Palacio de la Diputación del Reino de Aragón, Zaragoza, Institución Fernando el Católico. Ha publicat capítols de llibres, entre d'altres, Espacio y Memoria, Habitar donde habita el recuerdo de la Guerra Civil Española, i articles de revistes com El paisaje foral en Zaragoza i Aragón, en Rolde, Revista de Cultura Aragonesa, La ley del patrimonio cultural aragonés, 15 años de vigencia, en la revista El Ebro, a PUDEPA, la defensa del patrimonio cultural en un espacio de consumo, a la revista electrónica del patrimonio histórico de la Universitat de Granada. I ara parlaré del senyor Josep Maria Martí Font, és al meu costat, a la dreta. És llicenciat en Dret i Ciències Econòmiques a la Universitat de Barcelona. El 1979 es trasllada a Los Angeles, Estats Units, i treballa en projectes cinematogràfics amb Vigas Luna i José Luis Borau. El 1984 torna a Espanya i s'incorpora a la redacció del País a Madrid, on ha estat cap internacional, redactor en cap de Cultura i responsable d'Educació i Universitats. Va ser corresponsal amb el País a Alemanya, on va cobrir la caiguda al mur de Berlín, la reunificació a Alemanya, la fi de la Guerra Freda a Europa Central i de l'Est i el Tratat de Maastricht. Entre 2004 i 2009 va ser cap de l'oficina del País a París, on va seguir el referèndum de la Constitució Europea, la campanya electoral de Nicolas Sarkozy, entre d'altres esdeveniments. És autor del Dia que acabó el siglo XIX sobre la caiguda del mur de Berlín i després del muro. Ha participat en diversos projectes col·lectius com Memòria de Catalunya i Desirs de France i darrerament ha publicat La España de las ciudades, el Estado frente a la sociedad urbana. El 2015 va rebre el Premi de Periodisme Enrique Ferran, que concedeix la revista El Ciervo. Ha sigut professor del Màster de Periodisme Internacional de la Universitat Pompeu Fabra. Actualment és president de l'Associació de Periodistes Europeus de Catalunya. Col·labora en diverses publicacions com La Vanguardia, Ara o La Maleta de Portbou. Li passo la paraula. Bona tarda. El monestir de Sixena té una llarga història. Va ser fundat a finals del segle XII, concretament el 1183, per la reina Sancha de Castilla, que era la dona del rei Alfons II d'Aragó. I va ser el panteó real de Pere II. En realitat va ser un monestir fet per les filles de les famílies aristocràtiques que es dedicaven al servei de Déu, i les seves propietàries, les monges de l'Ordre de Sant Joan de l'Hospital, van reunir una riquíssima col·lecció artística.
que va ser conservada i ampliada fins a finals de, fins ben bé a finals del 18, el 19 ja comença la decadència, no? El 19 comença la decadència perquè arriba la desamortització, etc, etc. Les monges ja comencen a vendre moltes coses, entre altres, per exemple, hi ha un retaule al Prado, hi ha peces realment extraordinàries. El monestir està en total decadència quan a les primeres setmanes de la Guerra Civil arriben a Sixena, la Guerra Civil arriba a Sixena, i amb un episodi que pot tenir molta polèmica perquè s'ha utilitzat d'una manera i d'altra, el monestir s'incendia i es crema tot, i es desacren les tombes, es treuen els reis i les reines, en fi, si algú ha vist la pel·lícula Incerta glòria, pot imaginar-se un espectacle similar al que es reflexa en aquesta pel·lícula, que era bastant habitual en aquella època. Es diu que van ser anarquistes catalans que arribaven, en realitat el comitè local del poble va tindre molt a veure, també hi ha dos personatges que arriben amb un autobús, que suposadament arriben de Barcelona, que hi participen. El cert és que allò queda completament arruïnat, i unes setmanes després arriben els germans Gudiol, que treballaven per la Generalitat de Catalunya, que eren restauradors, que coneixien la tècnica de l'estrapo, que era el sistema de treure les pintures, els frescos murals, que ja s'havia utilitzat en tots els frescos romànics de la Vall de Boí, i s'emporten bàsicament el que queda, no? A partir de, i això es queda al MNAC. A partir d'aquest punt entren els anys foscos de la Guerra Civil, en el qual tot això doncs, té un moviment imperceptible. En realitat, ningú sap on han anat a parar aquestes coses. Les monges abandonen el monestir, es traslladen a Barcelona, concretament, amb un petit piset, crec que per allà a la Vall d'Hebron, o més o menys el túnel, per on és el túnel de la Rovira ara, i van pagant, no? Per un altre costat, també s'ha de dir que hi ha una sèrie de vents que van a parar a Lleida ja molt abans d'això, perquè l'any 1893 el bisbe de Lleida, Josep Massaguer, va agrupar tots els béns de la Franja i va crear el Museu Diocesà de Lleida, que és l'embrió de l'actual Museu de Lleida, que recull, entre altres coses, tot el que tenia el Museu Diocesà. Massaguer va pagar a les parròquies les obres que més tard van formar part del museu, i perquè quedés un registre va fer les comptes amb un dietari on especificava quins béns adquiria i quan pagava per cada un. Bé, en el cas de la Sixena hi ha moltíssimes peces, tothom ha pogut seguir aquest cas i podrà veure que és difícil fer-se una idea de tot el que podia haver-hi amb el famós tresor de Sixena i com està repartit una mica per tot arreu. Els experts apunten, en tot cas, que la peça més important, la peça cultural i artísticament més important, són els frescos que ara estan al MNAC, que són els que van rescatar els germans Gudiol. Aquests frescos són realment una cosa molt especial, són de l'escola anglesa, i realment és difícil de trobar coses semblants. A veure si tinc aquí la data. Bé, aquests frescos són la peça més important, estan en un estat que s'ha recuperat, però naturalment van ser incendiats i no estan com podien ser en el seu moment. Cal dir que la sala capitular de Sixena devia ser algo realment espectacular abans que es cremés. A l'últim episodi tindríem que arribar és la retirada de les peces del Museu de Lleida per la Guàrdia Civil, que és un episodi dramàtic
i que ve en un moment en el qual nosaltres ja sabem el que ha estat passant aquí a Catalunya. Tot això s'afegeix amb una situació molt emocional a tots els nivells. La manera com es produeix també és una mica inversemblant, en tant que això estava com aturat pel jutjat que no donava l'ordre, i en un moment donat, arrel de en plena aplicació de l'article 155, un jutge substitut dona l'ordre, etc., i es tira endavant, no? La qüestió és ara el següent pas, perquè això òbviament no s'ha acabat, perquè per un costat tenim encara les pintures del MNAC que estan allà i que segons els experts no es poden moure, malgrat que l'alcalde de Sixena diu que no importa que estiguin 8 segles més a l'aire sota la pluja, però bueno, això és una altra qüestió. I sobretot per una qüestió molt important, i és que sobre aquest punt no hi ha jurisprudència, i per tant una de les coses importants que hi havia en tot aquest procés tan llarg era esperar que el Tribunal Suprem establís jurisprudència. Perquè si bé és cert que hi ha elements, com per exemple el fet de que l'any 1923 el monestir de Sixena fos declarat bé patrimoni nacional, el qual obligava a que es comuniqués qualsevol compraventa, i això és un fet sobre el qual es poden basar les parts, també hi ha altres casos que asseguren que la compraventa es va fer bé. Lo important era que el Suprem tenia l'oportunitat d'establir una jurisprudència sobre un tema que pot afectar a moltes altres coses diferents. En realitat, donant-li voltes a aquest assumpte, fa un parell de dies he trobat que aquest és un tema que és una part, es dona per tot arreu, no? Justament fa menys d'un mes, el senyor Daniel Boisery, que és l'alcalde d'una petita ciutat del centre de França que es diu Saint-Thierry-la-Perche, va enviar una carta al Metropolitan de Nova York a través del Ministeri d'Assumptes Exteriors i de l'Ambaixada de França a Washington, demanant oficialment que tornessin un bust daurat i platejat amb incrustació de joies de Saint-Thierry-ex, que és el nom que dona, que té aquest poble, que havia tingut els ossos del crani del tal Saint-Thierry-ex i que arrel d'un llibre titulat La Belle Époque dels saquejadors d'esglésies, que acaba de sortir ara a França, s'explica que el mossèn d'aquest poble, sense dir res a ningú, se'l va vendre en els del Metropolitan a canvi de que deixessin una còpia. Al assabentar-se de que l'original està al Met, doncs han demanat que el tornéssim. El Met no ha dit encara res, ha dit que té que reunir-se al Consell i que ja veuran el que fan, no? Hi ha casos encara més emblemàtics que tots sabem, per exemple, el cas dels marbres d'Elgin al Partenó, no? És un miracle que existeixi encara el Partenó, no? I el fet de que encara quedin coses és gairebé inversemblant, no? Però sí que és cert que una part del patrimoni que hi havia al Partenó se'l va emportar el senyor Thomas Bruce, el comte d'Elgin, que era un oficial britànic que estava a Atenes durant la dominació otomana, i es va portar molta cosa: els frontons, les metopes que descriuen els enfrontaments entre lapites i centaures, el fris del Partenó que decorava la part inferior, etc. Aquests frescos estan al Museu Britànic de Londres, i l'any, jo calculo que devia ser primers dels 80, quan després del cop dels generals i després del retorn a la democràcia, la ministra de Cultura, que era Melina Mercury, va demanar oficialment per primera vegada que es retornessin. Bueno, encara és l'hora, no? Donat que aquest és un tema que jo penso que transcendeix i que hauria de transcendir
El pur plet, perquè d'això és meu, m'ho quedo, no m'ho quedo, sinó que ens afecta en tant que això és, tot això és patrimoni de la humanitat, és un patrimoni de tothom que té que estar a l'abast i que té que estar visible pel públic en general, pels historiadors, pels historiogradors, pels museistes, i que la propietat és només una part molt petita de lo que s'ha de fer amb les obres d'art. Jo voldria plantejar aquest debat sobre aquest punt. Naturalment, entenc que tot està molt calent, o sigui que potser encara tindrem que parlar del plet, però espero que en un moment donat de la nostra conversa podem passar a explicar com es tindria que fer i com s'està fent, no tan sols com s'hauria de fer, sinó com s'està fent a altres llocs aquesta mena de col·laboracions que van més enllà de la simple propietat d'això és meu i això és teu, això t'ho he robat, perquè el món està ple d'obres i de fet totes les grans col·leccions de tots els grans museus tenen una part que ha sigut expoli, que ha sigut botí de guerra, que ha sigut comprat a baix preu, etc etc. I ara no podríem entrar perquè això seria impossible de treure'n l'aigua clara de tot això, no? Doncs, per començar, posant aquesta qüestió que acabo d'establir, podria començar el director del Museu de Lleida, en Josep Giralt. Moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, voldria agrair a l'Ateneu Barcelonès que per segon cop hagi plantejat una conferència, una taula redona al voltant d'un tema tan complex com és el tema de l'Amèrica de Cassigena, però jo crec que com que el moderador ha obert la porta a parlar de la història de les col·leccions, i jo he de dir que diem-ne que no he vingut a fer sang, podria fer-ne, però me permetran, i tots els de la taula també, que en algun moment determinat els resultats de les darreres sentències de la jutge que ja té la plaça a Osca, doncs jo com a mínim les recorda, perquè són ja a toro passado, però perquè les recordem. Jo sí que voldria fer algunes observacions. La història de la col·lecció del Museu de Lleida no és diferent als grans museus del país, Catalunya, del país Espanya i dels grans museus del món. És a dir, el moderador ha recordat alguns fets d'aquestos claus, però jo també igual diria que hi ha museus com el Louvre, hi ha museus com el Pritis, hi ha museus alemanys que són el resultat sovint d'una història llarga, a vegades de guerra, altres vegades de colonització, que comporten que les col·leccions tinguin la raó que tenen avui dia. En el cas dels museus catalans i en el cas dels museus espanyols, perquè podríem posar el Museu de Belles Arts de València, el Museu de Belles Arts de Sevilla, el Prado o el Museu de Belles Arts de Bilbao, són quatre exemples molt recents, quatre exemples de museus que es creen fonamentalment a partir de la segona meitat del segle XIX, que tenen una raó de ser, tenen una manera de construir la seva col·lecció que no la hem de defugir ni la hem de recordar ni la hem d'oblidar. Però en el cas dels museus diocesans, en el cas dels museus catalans, però també els espanyols, en el cas dels museus diocesans, jo crec que tenim algun que altre exemple que tampoc hem d'oblidar. El Museu Diocesà, el Museu Episcopal de Vic, que es funde el bisbe Moragues el 1891, i el Museu de Lleida, el Museu Diocesano, el Museu Arqueològico de Lleida, del Seminari, perdó, el Museu Arqueològico del Seminari, que funde el bisbe Meseguer el 1893. Dos bisbes, per altra banda, dos bisbes cultes. Dos bisbes que estaven preocupats fonamentalment pel que estava succeint amb el patrimoni en aquests territoris, i a la segona meitat del XIX és un moment on tots aquests territoris, els catalans i els espanyols, veuran com una munió d'antiquaris, espanyols, francesos, anglesos i americans, troben facilitats per poder-se emportar
la meitat del claustre de Cuixà, la meitat de, és a dir, tota la capçalera d'una església de la zona de Castella, tot el panteó dels comtes d'Urgell de Bellpuig de les Avellanes. Per tant, és a dir, troben un moment fàcil per desenvolupar la seva tasca. També és cert que s'aprofita, com molt bé ha dit el moderador, del que són els resultats, les conseqüències de la desamortització. Val? Però en el cas del Museu Diocesà de Lleida, en el cas de el que succeeix és que, i ho dic perquè nosaltres sortim de les brases per entrar al foc, ho dic perquè vam sortir de les brases amb Sixena i entrem al foc un dia d'aquestos amb novament el tema del litigi de les 111 peces, de les peces de la franja. No? Per tant és un problema de litigis que té el Museu de Lleida des del dia que es va inaugurar. Però la formació d'aquesta col·lecció, deia, és una formació que té diferents escenaris. El primer escenari seria el bisbe Meseguer, que el que ell persegueix fonamentalment és evitar, amb una excusa emanada de lo que són les instruccions del Papa Lleó XIII, de la Santa Seu, ell es dedica a intentar salvar el patrimoni del seu territori a partir de diferents excuses. Ell és molt conscient de que allò ha de servir per formar els seminaristes, però evidentment ell és molt conscient que el que vol és evitar que les peces desapareguin de tot el territori del Bisbat de Lleida. Aquesta és una fase. La segona fase, que afecta ja el tema del dia d'avui, fa referència a Sixena, i aquí sí que jo esmenaré una mica el moderador. És a dir, Sixena té diferents moments a la seva història. És veritat que un dels moments claus i bàsics és el saqueig i l'incendi del monestir de l'any 36, de l'abril 36, però també és cert que a partir d'aquest fet la Generalitat, a instàncies del Bisbat de Lleida, perquè no han d'oblidar vostès que Sixena depenia des de finals del segle XIX del Bisbat de Lleida, fa una crida a la Generalitat de Catalunya perquè salvi allò que pugui salvar, i per tant s'enviarà una missió com la que s'envia a altres llocs, a altres pobles de Catalunya i també de la Franja, s'envia a buscar una sèrie de peces, Sixena entre elles, per portar-les al Museu del Poble. El Museu del Poble que primer s'instal·la a Lleida. I una de les proves d'aquest fet és que al darrere de les peces, al darrere dels quadres, com que evidentment qui va buscar les peces són gent de parla catalana, hi posa Sixena amb vics. ¿Vale? Sorpresa per a alguns dels conservadors que van venir a recollir les peces perquè el nom de Sixena estava en català, ni més ni menys perquè els que van a buscar les peces són funcionaris de la Generalitat de Catalunya. Quan el front avança, aquestes peces del Museu del Poble i Lleida cau en mans nacionals, totes aquestes peces del Museu del Poble se'n van cap a Saragossa i s'instal·len al Museu de Saragossa. La guerra acabarà, l'Estat ha de retornar aquestes peces als seus propietaris, i llavors Sixena comença un itinerari que va, primer aquestes peces tornen al Bisbat de Lleida, després, com que les monges retornen al monestir, aquestes peces se n'aniran una altra vegada cap al monestir, tot això amb l'Estat que tenien les peces des de l'abril de 36. Perquè com també es poden vostès imaginar que l'abril de 36, el 37, el 38, el 39 i el 40 no hi havia recursos ni diners, si no hi havia ni recursos ni diners per posar una coberta al monestir de Sixena, tampoc hi havia diners per restaurar les peces. Val? Per tant, en aquest trajecte les peces van d'aquí cap allà, d'allà cap aquí, tal com havien sortit del saqueig de l'any de l'abril del 36. Les monges evidentment continuem visquint a Sixena fins que l'any 70 el monestir no està en les condicions suficients, les monges demanen permís per traslladar-se, són poques, i es decideix traslladar cap a Barcelona. Primer, com ha dit el moderador, i després finalment construint el monestir a Valldoreix.
quan fan aquest viatge, les monges, hi ha uns objectes que els deixen a Lleida, a l'any 70, els deixen allà en dipòsit, i uns altres objectes que les monges se'ls emporten cap a Barcelona, al seu viatge, i per tant aquí hi ha joies, hi ha calces, hi ha pàtres, hi ha llibres, hi ha altres coses que ningú sap, etc etc. I per tant la història de l'Església també és la història de les monges de Sixena, que des de l'any 70 fins al 2000, fins al 2000 i algo, també han de mantenir-se i bueno, i d'alguna manera com una altra de poder-se mantenir és anar-se venent aquelles peces que elles consideraven que eren seves, vale? Des de les culleres fins a les creus, a les joies. Però hi ha una sèrie de peces que es queden a Lleida, a l'any 70, un llistat important de peces, i que en aquest procés de trasllat, en aquest procés de que les monges havien de viure, les monges es van venent patrimoni. Llavors, el patrimoni que es venen les monges no són les pintures. Les pintures, efectivament, és una campanya que fa el Gudiol, que s'arrenquen i es porten cap a Barcelona, i això és una història. La història dels objectes n'és una altra. Els objectes marxen i van moient-se des de l'any 30, bueno, des de la desamortització es van moient els objectes, però també es mouen amb les monges. Val? En aquest moviment, les monges també han de menjar, han de viure, i és cert que, i és cert perquè també s'ha de dir, i és que en la dècada dels 80 i els 90 hi ha una situació del govern de Catalunya on hi ha una certa predilecció per mantenir o per conservar o per cuidar una sèrie de comunitats monàstiques o religioses. I per tant hi ha una voluntat d'ajudar d'una manera o d'una altra. Hi ha una primera proposta, és a dir, el famós litigi pels béns de Sixena són fonamentalment 97 peces, vale? De les quals 44 són a Lleida, però la resta estaven aquí al Museu Nacional. I fonamentalment la discussió està en que es fan 4 lots, 4 vendes, des del 83 fins al 94. Jo no me posaré a discutir sobre què passa amb els lots que compra la Generalitat i compra el Museu Nacional a Barcelona. El que sí que em posaré a discutir serà sobre les 44 peces que que la Generalitat compra i continua deixant en dipòsit al Museu Diocesà. Entre altres coses perquè tenim una fantàstica acta notarial registrada, protocolitzada, on es parla de diners, on es parla de transaccions econòmiques, on es posa fil per randa i es parla de diners. Vale? Per tant, almenys les 44 peces de Lleida es paguen i es compren, per portar la contrària amb alguns polítics, i no faré sang tampoc d'Aragó. Evidentment, la discussió i tota la discussió ha estat al voltant d'aquests objectes, d'aquestes compravendes. Això és una història que, com també he dit del moderador, serà interessant perquè aquesta història ha arribat al Suprem i el Suprem haurà de dictar sentència i, per tant, estarà bé que senti jurisprudència, entre altres coses, perquè no hi ha sentències al voltant d'això i per tant haurem de tornar a traure papers, entre altres coses perquè ara el Museu de Lleida sí està convidat a aquest enterro i per tant el Museu de Lleida també hi és i per tant també ha presentat una sèrie de proves que no van ser acceptades amb els tribunals de primera instància ni l'Audiència Provincial. El problema fonamental del Museu de Lleida, que suposo que per això hi soc jo aquí, és la manera, jo diria, no violenta, diria impresentable, però això passa en aquest país, no els hi vaig explicar, perquè des de l'1 d'octubre fins a l'11 de desembre, fins avui, aquest país, Espanya, té molts exemples, i per tant no. Però sí que els hi voldria dictar dues coses. Voldria dir-los, voldria recordar-los, perquè evidentment el Museu de Lleida va intentar per tots els mitjans presentar recursos per aturar una execució provisional. Els recordo que l'execució provisional és un procediment que del sistema judicial espanyol aprovat a partir de la reforma de l'antic
Codi de Justícia Espanyola i a més a més una reforma de l'any 2000 que teòricament tenia és a dir, volia ajudar a que les sentències del jutjat de primera instància poguessin actuar, vale? Actuar de forma immediata, fonamentalment davant de situacions dineràries. També es deia situacions patrimonials. Val? També és veritat que el sistema judicial espanyol també permet altres solucions com la tutela judicial. I en el Museu de Lleida ja tenim un exemple. Ja tenim l'exemple de la tutela judicial per part d'un jutjat d'Aragó que va bloquejar una peça i per tant la vam guardar als magatzems del Museu de Lleida fins que no va haver sentència definitiva. Per tant, també podíem tenir una alternativa al sistema judicial espanyol de mantenir la tutela judicial. I la tutela judicial vol dir moltes coses, vol dir que el jutge i el museu que té la possessió hauran de dirimir que si pot fer, que si no s'hi pot fer, si pot sortir una peça, si pot restaurar-se, si es pot pintar, si es pot exposar, tot això. Això és la tutela judicial. Això no es va fer. Malgrat tot, els he de dir que la jutge del jutjat de primera instància que va dictar la sentència que anul·lava les vendes, curiosament, no es va atrevir mai a enviar a activar l'execució provisional, sinó que la va deixar en suspens. I resulta que quan es va reincorporar al seu lloc de treball a Osca al setembre, va anunciar que ella es traslladava, havia demanat el trasllat. I per tant quedava vacant. Clar, ja em permetran que jo tingui alguns dubtes amb el sistema judicial espanyol, perquè resulta que allò que teòricament havia aquesta plaça s'havia de cobrir entre el desembre i el gener, es va cobrir el 4 de novembre amb un jutge passant que arribava el 4 de novembre i marxava l'11 de desembre, dia que va fixar l'execució provisional. Però després, quan aquest senyor va marxar, va arribar una jutge que igual s'ha qüestionat alguns temes, igual se'ls ha qüestionat. Per exemple, la jutge actual mai va autoritzar l'entrega de la famosa peça que es va perdre. Mai. Sempre va ajudar, però mai va dictar, escolti, autoritzo, no. Van ser els governs qui ens van posar d'acord perquè s'entregués. I aquesta mateixa jutge, passat ja tota la història, i amb sentència de 19 de gener i amb sentència de 24 de gener, diu: esta juzgadora comparte el criterio, això a partir d'un recurs presentat per nosaltres a la providència de l'1 de desembre que estava anunciant primer que vindria, primer que s'autoritzava l'execució provisional i després que s'autoritzava l'execució provisional amb força. Diu: esta juzgadora comparte el criterio expresado por la recurrente, nosaltres, en relación con el plazo concedido para la entrega de los bienes, ya que en el seno de una ejecución provisional que se está llevando a cabo desde hace casi 3 años, no aparecía suficientemente justificada la premura en la entrega de los bienes, máxime teniendo en cuenta que la interposición de un recurso de reposición carece de efectos suspensivos. Y llavors diu: si bien y dado que ha tenido lugar, pues no ha lugar. Y el 24 de gener diu: esta juzgadora comparte que la fijación de un horario nocturno de entrada y la autorización del uso de la fuerza no se encuentra suficientemente justificados en la resolución recurrida, ni amparados en el necesario y obstinada incumplimiento que debería haberle procedido. Sin embargo, y dado que la entrega finalmente se llevó a cabo sin el uso de la fuerza, això ho diu ella, ningú li va dir, sin ningú el uso de la fuerza, amb 100 guàrdies civils al Museu de Lleida i no sé quants Mossos d'Esquadra. Diu: sin el uso de la fuerza y con la plena colaboración del Museu de Lleida, que estàvem apercebuts de que si no complíem ens tancaven a la presó. ¿Vale? Per tant, dit això, clar, jo crec que aquests són temes, jo crec que són temes que la història dels objectes i la història de la institució també els hem de recordar. O sigui, ho hem de recordar de la mateixa manera que els grecs estan recordant que la consellera de Cultura, Mercuri, va reclamar
els frescos del Partenó, val? Però també hem de reclamar que el que potser i una mica ara ja torno a la pau sossegada del moderador, potser hauríem pogut posar les bases molt abans i no entrarem en discussions sobre el decret de segregació de les parròquies, sobre la formació del bisbat de Barbastre, etc, però podríem haver arribat en algun punt d'encontre entre la Comunitat d'Aragó i la Comunitat de Catalunya per gestionar unes peces que teòricament provenien d'una història comuna, perquè els aragonesos recorden que fa 20 anys que reclamen aquestes peces. S'obliden que fa 850 que vam compartir una història compartida. Val? És a dir, aquesta part ens la oblidem. I clar, la gestió de les col·leccions, per gestionar una col·lecció s'ha de voler gestionar-la. S'ha de voler gestionar, s'ha de tenir l'espai per col·locar aquestes col·leccions i el que no s'ha d'imposar és cap qüestió de propietat, perquè també els hi recordaré, ho parlàvem abans, a Catalunya en aquest tema ja hi ha un decret Mieres de 2006. O sigui, ja hi ha un intent entre el govern tripartit d'arribar a un acord amb Aragó. Però per què no s'arriba a un acord? Perquè el que es discuteix és la propietat. I també és veritat que ara tindrem un nou front judicial. I nosaltres ja vam proposar una gestió compartida amb el bisbe de Barbastre i no vaig a descobrir res que no ho hagi fet ell. Com que ell ho ha fet, jo ho puc fer. Però el 18 de maig de l'any passat nosaltres vam tenir una reunió per discutir sobre de quina manera... Jo em pensava que anàvem a discutir això. I el bisbe de Barbastre va dir, leo textualment, perquè va començar la reunió en castellà, y llegint una declaració: si ustedes no nos devuelven las 112 piezas y cumplen las sentencias, yo le diría, ¿quines sentències? Les vaticanes, les eclesiàstiques, perquè les civils, vostès no han guanyat encara ni una. Ni una n'han guanyat. Després de tot aquest discurs em diu, no, bueno, ens diu, perdonin, si vostès accepten això, podem fer coses conjuntes. Per exemple, les dades de l'ombra. Jo vinc d'una institució, quan m'han dit a la presentació, l'Institut Europeu de la Mediterrània, on estàvem farts de gestionar coses conjuntes, interfrontereres, interterritorials, interfrontereres, entre Síria i Tunísia, entre Espanya i Catalunya, estàvem farts. I clar que fèiem coses grans com a país, Catalunya com a país d'Espanya, però nosaltres no imposàvem. És a dir, quan algun país m'imposava, però el primer que quiero és un cotxe, jo li deia, mira, els convenis de cooperació no preven un bien inventariable. ¿Vale? Això és el primer que jo deia. Clar, per tant, jo crec que això ho hauríem de tenir en compte a l'hora de poder obrir la línia de, escolti, anem a compartir una gestió, però tenim restaurat el monestir de Sixena, el tenim restaurat, és a dir, el govern aragonès ha posat recursos? N'ha posat? Perquè si n'ha posat jo estic equivocat i llavors m'he d'esmenar, però aquí a la sala hi ha més d'una persona que ha estat a Sixena i sap, bueno, i aquí tinc també el meu company, sabem com està el monestir, un monestir que per altra banda és monument, però l'hem llogat amb unes monges de clausura que fixen elles l'horari d'obertura. Per tant, jo crec que clar que nosaltres hem de poder arribar amb una gestió compartida. Clar que és una vergonya i un ridícul que el Museu Diocesà de Barbastre tingui una vitrina amb una fotografia fa 22 anys o 20 anys reclamant una peça. Això és un problema seu, absolutament seu. Si ells estan així, nosaltres encantats de la vida. Però clar, avui dia, avui fa una setmana o tres dies, m'he de sentir, jo que, com m'han dit, m'he dedicat tota la vida a la museologia, que si les pintures estuvieron 8 segles a la intempèrie,
pues unos clar, també em vaig escoltar, que el president, jo sóc una persona, aquí hi ha gent també que ho sap, bastant moderada. Mai dic una paraula fora de to, quasi bé mai. Però claro, i me perdonarà el meu company aragonès. És clar, jo no puc, si ells voten al seu president, jo encantat de la vida, me sembla estupendo, perquè jo no tinc la capacitat per decidir el vot democràtic dels aragonesos. Però claro, amb aquesta gent, clar, el patrimoni mai serà l'element clau, perquè per compartir una col·lecció s'ha de tenir present quins problemes de conservació té, és a dir, quins problemes té. No discussions sobre la propietat, no discussions sobre ninguneo, no discussions sobre què és el que segurament ne viuen i genera vots. Jo no em dedico a aquesta història, com que no em dedico a aquesta història, m'agradaria reclamar que quan parlem de patrimoni el cuidem. Jo no sé com estan les peces així gent ara mateix. Malauradament, passat demà les presenten. Espero i desitjo que algunes de les peces que nosaltres vam recomanar que no es traslladessin estiguin senceres. Carles podria contestar algunes d'aquestes coses i d'altres, no? Hola, bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, agrair a l'Ateneu de Barcelona i la seva invitació molt amable per parlar d'aquests temes que són tan interessants i també a la Toni Rodríguez i al Josep Maria Font per la seva presentació i també per aquesta invitació. Per tant, les meves primeres paraules doncs, cap a l'Ateneu, i és un honor i un plaer poder parlar aquí i poder parlar d'aquest tema. També haig de començar dient que parlo a títol exclusivament personal, ho dic perquè tot aquest tema, com se sap, doncs és sempre polèmic i jo en aquest tema en concret em sento fonamentalment representant de mi mateix. I això també ho dic clar, no represento el govern d'Aragó i no represento a cap altra instància. Govern d'Aragó, que si algú coneix la trajectòria de la meva de l'associació, perdó, a la qual pertany, comprovaran que som sovint molt crítics. Parlo per tant a títol personal, però també és cert que haig de dir que hi ha algunes de les reflexions que compartiré amb tots vostès s'elaboren i tenen el seu marc en el si de diversos projectes. Un és l'associació a la qual pertanyo, com ja he explicat, però després també aquesta beca de recerca de l'Institut d'Estudis Alto-Aragonesos i també el projecte d'investigació, el projecte de recerca sobre la fragilitat de l'espai i la ciutat que dirigeix la professora Marta Llorente a la Universitat Politècnica de Catalunya. Emmarcada una mica aquesta presentació, també m'agradaria dir que en aquesta representació que faig a mi mateix hi ha un element important. Dic que em represento a mi mateix i que l'interès és personal, perquè realment el meu interès sobre Sixena no és ni per ser d'un lloc ni per ser d'un altre, és perquè la meva família paterna és de Fraga i a mi sempre m'ha agradat molt l'arquitectura, especialment m'han agradat molt les ruïnes, que és el tema que investigo en la meva tesi doctoral, i anava de petit a Sixena, al monestir, sempre doncs, a veure'l, i la veritat és que em fascinava. D'aquí és el meu interès personal en el monestir. I és per això que jo plantejo, quan parlo del tema de Sixena, la qüestió des de punts de vista que generalment trobo que s'obliden en benefici d'unes altres polèmiques o d'uns altres eixos de polèmica, que fonamentalment és el de tipus polític i m'atreviria a dir el de tipus nacional o nacionalista o territorial, d'enfrontament entre territoris. A mi aquesta és la part que menys m'interessa del conflicte. El que més m'interessa del conflicte són altres punts que m'agradarà ara breument desenvolupar. Per començar, jo diria que el monestir de Sixena penso que no hem de perdre de vista que es tracta d'una ferida de guerra que encara
sang, no? I que d'alguna manera està oberta. I això penso que s'ha de relacionar amb la història general del país i com ha afrontat el país la seva relació amb el que va succeir a la Guerra Civil. Vull dir, Sixena va patir un atac molt, molt important, que va ser l'incendi a l'any 36, i aquesta ferida mai s'ha tractat. I aquesta responsabilitat, bueno, a la història de Sixena hi ha diversos responsables, però una de les responsabilitats principals és de l'Estat, que és qui en el seu moment era responsable dels béns culturals i sobretot dels béns culturals declarats monuments nacionals que des del 85 són bé d'interès cultural. Sixena va quedar molt malmesa al monestir, evidentment, després de l'incendi que va patir el 36, però ni molt menys va quedar destruït i ni molt menys va quedar tal com el podem veure ara. L'estat actual és fruit d'uns anys importants, uns anys, dècades fins i tot, d'abandó, anys en els quals les institucions, millor dit, que haurien d'haver fer front a aquesta ferida de guerra no ho van fer. Són la Direcció de Regiones Devastades, la Direcció de Belles Arts, tot i que va haver diversos projectes per restaurar el monestir i en aquests projectes estava inclosa doncs, la tornada dels béns que hi van sortir en el seu moment, però també del responsable diocesà, també això tampoc es pot oblidar que en aquest cas és el bisbat de Lleida, era el bisbat de Lleida fins l'any 95, és a dir que és una història, la de Sixena, de responsabilitats compartides. És una història trista patrimonialment, però les responsabilitats són compartides. Les institucions locals, no parlo de l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament d'un poble molt petit no té recursos per fer front a aquest tipus de situacions, però sí de les diputacions provincials, que també la DOSCA, per exemple, estava en la seva província, del Museu de Saragossa, per què no, del bisbat de Lleida i sobretot jo penso que de l'Estat. I dic això perquè, com és ben sabut, l'Estat fins fa molt poc temps i encara no de manera plena, la qüestió de la Guerra Civil no l'ha resolta. I la qüestió de la Guerra Civil es planteja, té diverses facetes, moltes d'elles extremadament doloroses, i es van resolent molt poc a poc. Afortunadament, els papers de Salamanca que van ser incautats a la Generalitat legítima, a la Generalitat republicana, van ser tornats. Això és curar una ferida de guerra. També la Llei de Memòria Històrica és curar una ferida de guerra. I jo penso que també ens hauríem de plantejar que la restitució patrimonial del Reial Monestir de Sixena podria ser curar una ferida de guerra. Jo crec que no hem de perdre de vista aquest origen de la destrucció. Potser si la destrucció hagués tingut lloc com a conseqüència d'un atac de l'altre bàndol, del bàndol feixista, això potser podria veure's més clarament, però això no va ser així. I hem de portar aquestes contradiccions. Efectivament, no parlaré sobre les causes perquè jo les desconec i encara queda, penso, que es facin estudis suficientment profunds per dir causes. Actualment s'apunten algunes d'una banda i d'una altra i jo no tinc elements per parlar d'això. Tenim present això, que des del meu punt de vista aquesta consideració del Reial Monestir de Sixena com una ferida de guerra no l'hauríem de perdre de vista. I per tant també el que té el que el poble acumula de patiment, passés el que passés al 36, evidentment la majoria dels veïns de Sixena van haver de patir molt i han patit molt amb la situació del monestir. A banda d'aquesta qüestió de la ferida de guerra, hi ha altres conflictes, com sabem. Un és el conflicte legal, ara diré algunes qüestions en relació amb el que comentava Josep, i també hi ha fonamentalment un conflicte de tipus cultural i patrimonial, insisteixo, més que nacional, que és almenys des del meu punt de vista, no?
I el conflicte cultural i patrimonial i també social és el que a mi m'agradaria tractar i des del qual jo penso el conflicte de Sixena. Dic que hi ha un conflicte cultural i patrimonial perquè potser ha arribat el moment que amb tot el, amb tot... Bé, abans d'això també vull dir, també vull deixar, abans d'entrar en aquesta qüestió dels museus i el patrimoni i de la qüestió territorial en quant a la relació poble-ciutat, sí que m'agradaria dir que jo comprenc perfectament el dolor que aquestes circumstàncies han generat molt especialment en el Museu de Lleida i en totes les persones que hi treballen i que han conservat les obres fins fa poc i també a la societat lleidatana. Qualsevol persona crec pot comprendre, tingui la posició que tingui en relació amb aquest conflicte, que totes dues parts han patit i totes dues parts continuen patint i penso que amb el dolor s'ha de ser especialment respectuós. Per tant, dic això. Deia el tema del conflicte cultural. Dic que rere de Sixena hi ha un gran conflicte cultural i patrimonial perquè és el moment potser que ens plantegem en aquest país la qüestió de el patrimoni i els museus. Ja sabem com és la història de la formació dels museus i segurament, amb tota seguretat, hi ha coses molt positives en aquesta formació. Ens recordava el director del Museu de Lleida aquest tràfic d'antiquaris i situacions d'abandó i d'espoli que gràcies a col·leccions diocesanes o col·leccions estatals o col·leccions locals doncs es van permetre salvar part d'aquests béns. Però en aquest moment potser també estaria bé plantejar la qüestió de com hem de tractar el patrimoni? Quina és la posició que al segle XXI hem de tenir respecte del patrimoni? I en el cas concret de Sixena penso que dona peu a parlar de l'essència de les obres d'art, les traslladades, les no traslladades i també de l'edifici. Sixena és un lloc fonamental de la història de la Corona d'Aragó, un edifici, un conjunt que té fonamentalment, jo crec, la consideració de dipòsit i que de fet va néixer com a dipòsit o en bona part del seu temps original va ser dipòsit. Primer de l'Arxiu Reial fins que Jaume II va crear l'Arxiu Reial a Barcelona. Sixena era el dipòsit principal de la documentació reial. Després Sixena era també dipòsit, va ser Sixena dipòsit d'un temps dels propis cossos de la família reial que van ser enterrats al monestir i també fins i tot de les insígnies reials. Durant el regnat de Pere II es van guardar les espases, la corona, els símbols del poder de la monarquia. També de relíquies, Sixena va ser un gran relicari. I en aquest sentit, aquesta essència del monestir, d'un lloc molt important, molt interessant com a dipòsit, la Guerra Civil la va aconseguir desfer completament. És cert que abans de la guerra s'havien produït vendes perquè bàsicament amb la desamortització les monges havien perdut les rendes, el seu territori, i per tant havien perdut les rendes i per tant havien perdut la possibilitat econòmica de conservar un edifici tan gran i tan important. Per això es van produir aquestes vendes, que van generar la declaració com a monument nacional el 1923. Però, sens dubte, el que es va vendre fins al 36 i el que després es va vendre o traslladar, perquè no totes les peces estan venudes, és incomparable. La gran desmembrament del Reial Monestir és a partir de la Guerra Civil i això té a veure amb el que comentava abans. Llavors, Sixena, com a edifici, aquesta condició de dipòsit d'art, de dipòsit de béns mobles, de dipòsit de relíquies en el seu cas, de dipòsit memorial també, és molt important a l'hora de fer front a un problema com el que tenim aquí. Però jo diria més, a banda que per tant d'això que dic es desprèn que l'edifici necessita els béns per poder ser entès
un edifici que, insisteixo, és monument nacional, ara ve d'interès cultural, etc etc. A banda d'això, és que des del meu punt de vista, i en això suposo que no estarem d'acord, els béns necessiten també l'edifici per ser compresos. L'obra d'art antiga no és una obra d'art potser com la contemporània, autònoma, que no es fa per un espai en concret, que es fa per ser un objecte de mercaderia, que es fa pel museu, però amb un espai que és abstracte, que no té en compte l'espai arquitectònic. Dic, l'obra d'art antiga, i això passa a Sixena, però passa arreu, evidentment, és una obra d'art que es fa per l'edifici i pensant en l'edifici i en relació amb l'edifici, molt tocant el que és l'espai arquitectònic. Potser la cultura museològica de la modernitat ha perdut de vista, en algun sentit, aquesta relació de l'obra d'art amb l'espai arquitectònic. I potser el cas de Sixena ens permet la possibilitat de repensar aquesta relació. Des del punt de vista cultural i patrimonial, per tant, aquests són els meus arguments per defensar la restitució del Reial Monestir de Sixena. Aquesta, des del punt de vista, insisteixo, cultural. Hi ha una altra, des del punt de vista social. Penso que aquesta política museològica o de conformació de les col·leccions comporta també, ha comportat històricament, un desequilibri, una desvertebració de les relacions entre el medi rural i les ciutats. Tradicionalment, el medi rural ha sigut un medi ric en patrimoni, relativament, front al que podríem pensar ara, que la riquesa es conserva a les grans capitals, als grans museus. Les petites comunitats locals han generat la seva riquesa, doncs, perquè són expressió d'un determinat tipus de conformació territorial que ho ha permès. I penso també que és el moment de pensar que en una societat molt desvertebrada territorialment i amb problemes demogràfics molt importants, aquesta acumulació de riquesa que s'ha produït històricament als museus de les principals ciutats, de les capitals, dels territoris, pot ser un bon moment per replantejar-la. Evidentment que això genera dificultats de tot tipus, perquè els museus tenen moltes avantatges. Evidentment, poder mantenir unes obres que tenen orígens diferents en un mateix lloc té avantatges. Té avantatges de conservació, té avantatges de seguretat, té avantatges en quant a la creació de discursos museològics molt interessants. Però no podem oblidar aquesta altra part. I si potser és veritat que és impossible tornar totes les obres al seu lloc d'origen, perquè és impossible hores d'ara i amb els diners que les administracions tenen, doncs, tenir assegurat la bona conservació a ermites, a petits edificis arreu del territori, sí que és cert que hi ha alguns dipòsits importants, molt importants, que sí que potser mereixen aquest retrobament entre l'edifici i les obres d'art. I aquesta, diríem, aquest reequilibri, aquesta nova vertebració del territori. Això a petita escala entre Lleida i Villanueva de Sixena, que és com es planteja, però jo diria igualment entre països rics i països pobres, és a dir, entre les metròpolis, perquè sabem que el colonialisme és una de les bases de les conformacions museístiques de les grans capitals, entre les metròpolis i les antigues colònies. Penso que això s'hauria de replantejar, perquè la concentració de riquesa és una mica injusta respecte de qui l'ha creat històricament. Per tant, la meva defensa, insisteixo, de la restitució del monestir té a veure amb la qüestió cultural, patrimonial, a l'hora d'entendre el patrimoni i l'obra d'art i l'espai arquitectònic, i d'altra banda amb aquesta qüestió social. Evidentment, també tenint en compte, en aquest cas concret,
que des del meu punt de vista també les ferides de la guerra civil s'han de d'una vegada curar. Dit això, ja, si aquest tema s'ha obert, tampoc podem ignorar, ni jo vull passar per alt, ni vull abstreure'm d'aquesta qüestió, que si aquest conflicte s'ha obert no és perquè a ningú li interessi l'essència de l'obra d'art i l'espai arquitectònic, bueno, ningú, evidentment hi haurà gent, ni tampoc la qüestió de la vertebració territorial. S'ha obert perquè hi ha un conflicte polític i un conflicte legal. Jo penso que del que puc parlar és del conflicte legal. I en aquest sentit hi ha hagut una reclamació de la propietat i no em sembla estrany, comentava en Josep Maria i també en Josep, que potser la propietat s'ha de deixar de banda. I jo evidentment que crec que s'ha d'arribar a acords que vagin més enllà de la propietat, però també trobo lògic que la propietat reclami els béns dels quals n'és propietari. Tampoc m'estranya, vull dir, és normal. La qüestió és si realment és propietari o no és, o qui és el propietari. I és això el que s'ha discutit en aquest procés judicial. I jo crec que sí que s'han de dir algunes qüestions. Clar, en Josep ens mostrava l'escriptura notarial. És aquesta venda i aquesta venda registrada la que la jutgessa, que en primera instància, però després també l'audiència d'Osca, que va emetre la seva sentència, crec recordar que aquest mes de desembre, poc abans que es fes el trasllat, o no sé si va ser finals de novembre, el que diuen aquestes sentències és que la venda és nul·la de ple dret per dues qüestions fonamentalment. Una és que la persona, la comunitat que va vendre les peces no tenia un títol habilitant per fer-ho, i l'altra és que pertanyien a un monument nacional, a un bé d'interès cultural, i per tant s'havia de demanar les autoritzacions corresponents al Ministeri de Cultura, en un cas que era responsable, després es van traspassar les competències a la Comunitat d'Aragó i a la Diputació General, que va ser responsable de Sixena des de l'any 83, quan va rebre pocs mesos després de la primera venda les competències en matèria de cultura i patrimoni. Què és el que diu la sentència i què és el que diuen el govern d'Aragó i Villanueva de Sixena, que va ser les parts que van iniciar el plet? Doncs el que diuen és que la priora del monestir de Valldoreix, que es deia Pilar San Joaquín, no era la propietària, no era la priora de Sixena. Sixena tenia unes monges traslladades al monestir que van morir després d'aquestes vendes, i tot i que no tenien una priora, fins que l'última priora, que era Angelita Opi, va morir, aquesta priora ja no es va tornar a escollir. És cert que la comunitat de Sixena, per les qüestions de la legalitat eclesiàstica, que el concordat entre Espanya i la Santa Seu assumeix com a legislació pròpia, entén que la comunitat de Sixena no desapareix. No desapareix fins que passin 100 anys de la mort de les últimes monges. Per tant, per actuar en representació de la comunitat de Sixena es necessitava un títol habilitant. La Generalitat va mostrar un document privat en el qual es deia que les comunitats s'havien fusionat, però aquest document privat, en la valoració de la prova que es va realitzar al judici, es va entendre que no avalava aquesta habilitació per la venda, perquè era un document privat que no tenia les llicències canòniques oportunes, i d'altra banda, perquè no hi havia cap document públic eclesiàstic que confirmés que aquestes comunitats s'havien realment fusionat. Aquesta és una part més legal, que no té a veure amb el patrimoni, però és una de les dues causes que fan que aquesta venda sigui nul·la de ple dret, segons la sentència de primera instància i de l'Audiència Provincial, que, com
s'ha comentat, està en aquests moments al Suprem. I l'altra part sí que té molt d'interès i molta importància pel tema del patrimoni cultural. I des del meu punt de vista és una sentència molt positiva i és una sentència que els que tenim una determinada concepció del patrimoni més enllà de Sixena hauríem de celebrar. I no dic que, no, que els que no comparteixen això no tinguin una bona visió del patrimoni, és simplement diferent i és normal que qui està relacionat amb els museus i amb la gestió dels museus i coneix de primera mà la bona feina que fan tingui una visió diferent. Jo insisteixo com a arquitecte i que dono especial importància a aquesta unió de l'espai arquitectònic i aquesta complexa comprensió de l'espai arquitectònic que també té a veure amb els béns mobles que s'han fet per ell, doncs evidentment la concepció és diferent i aquí és on és el debat. No? Deia que per mi és una sentència que pot ser positiva perquè reconeix que la protecció legal del patrimoni cultural dels béns immobles s'estén als béns mobles. I això és molt interessant perquè ens permetria evitar situacions molt complicades que es donen sovint amb el patrimoni cultural. I poso un exemple en aquesta ciutat de Barcelona, el Palau Moixó, que segur que coneixeu que hi ha polèmica perquè es va vendre i els propietaris es van emportar tots els béns mobles, no sé si a Sevilla o els van repartir, no conec exactament. Però és molt trist, per mi va ser molt trist, va ser una notícia molt negativa que l'Ajuntament, en aquest cas, permetés que, perquè estava en venda i tal, que un edifici barroc que havia arribat fins a l'actualitat amb aquesta plenitud especial, amb tots els seus béns mobles, amb la seva essència, amb el seu caràcter original, es perdi per aquesta qüestió de que la catalogació com a bé cultural d'interès local, que és la que té el Palau Moixó, no és la més alta que podria tenir el patrimoni, que Catalunya és el bé cultural d'interès nacional, no protegeix els béns mobles, protegeix els murs. I aquesta concepció de la legislació patrimonial que protegeix només els murs dels edificis a mi no m'agrada. M'agrada que la legislació patrimonial i les eines que permeten la seva conservació protegeixin el conjunt. Ara bé, aquí surt hi ha un problema que és que la part de Lleida considera que la declaració de Monument Nacional de l'any 1923 no inclou els béns mobles. No, la declaració de Monument Nacional del 23. Però que després hi ha l'actualització de la llei més endavant, tampoc hi ha annex. Perdona. No, sí, val. Llavors, la qüestió és que la llei del 85 sí que ja té un article que diu que quan es declari un bé d'interès cultural hi haurà un annex amb els béns mobles més importants i que estan afectats per aquesta declaració. Això no hi és a Sixena, però el que és, hi és ni a Sixena ni a cap monument declarat abans de 1923. Per això dic que la sentència seria especialment important perquè ens portaríem una sorpresa si veiéssim la quantitat de monuments declarats abans de 1985, que per tant no tenen cap annex, fins i tot de monuments declarats després que tampoc tenen cap annex, i que amb una interpretació diferent de la llei quedaria desprotegit plenament i sobretot quedarien desprotegits la relació entre els seus béns mobles. Insisteixo que potser ens portaríem una sorpresa perquè són bona part dels monuments principals. Llavors, en aquesta, el que s'entén a la sentència i jo personalment el que me n'alegro d'aquesta interpretació de judicial i jo la veritat és que ho veig clar, és que la Reial Ordre de Declaració de Monument Nacional que es fa l'any 1923 remet als informes de les Reials Acadèmies de Sant Fernando de Bellas Artes i la Reial Acadèmia de la Història. I aquests informes realitzats també a l'any 1923 sí que parlen dels béns mobles. I no només això, sinó que diu
partes todas ellas integrantes del bien. És normal que en una ordre, a l'any 23, que és molt breu, no es faci aquesta descripció del monestir. De fet, no es fa. Es fa en els informes en el qual, als quals la Reial Ordre remet. I és per això que es consideren compresos els béns mobles en la protecció legal. Insisteixo, per mi això és una bona notícia pel cas de Sixena, però sobretot per aquesta jurisprudència que s'ha de crear. Afortunadament hi ha una sentència del Tribunal Suprem que en un cas diferent, perquè és un monestir, però que se separava per parts i és per tant una qüestió arquitectònica no relacionada amb els béns mobles, sí que el Tribunal Suprem entén que el seu bé d'interès cultural, la unitat del bé, és un bé a mantenir. I això, jo sóc d'aquesta postura, la unitat del bé és un bé a mantenir. Després, molt breument, ja per acabar aquest torn, sí que diria que en quant a la tutela judicial que comentava Josep, és una opció però que generalment es fa servir quan no hi ha una sentència de primera instància, en aquest cas hi havia una sentència d'apel·lació, per exemple. Una de les taules que s'havien de subhastar de Sixena del retaule major, fruit d'un plet, d'un altre plet, perquè això de Sixena sempre va així, està en dipòsit judicial, en aquesta tutela judicial al Museu de Saragossa, que no està ni mostrada ni es pot fer res sense autorització d'un jutge. Però és que en aquest cas no hi ha hagut sentència. Llavors estan investigant en aquest procés. Per tant, la situació és diferent. També has comentat que hi ha que la jutgessa que va dictar la sentència va deixar en suspens l'execució provisional. En aquest punt de l'execució provisional crec que podem estar d'acord en una part i crec que no ho estarem en una altra. En realitat, crec que no és així, Josep. La jutgessa no va deixar en suspens l'execució provisional. La jutgessa la va dictar aquesta, en diverses interlocutòries, l'execució provisional. I era ferma aquesta execució provisional. No, va posar dia, el 25 de juliol del 2015, crec recordar, i després, el 2016, davant l'incompliment de la Generalitat, es va posar un altre dia que també va ser incomplert. Per tant, l'execució, aquestes interlocutòries de la jutgessa sí que eren fermes. Què és el que no va fer la jutgessa i sí que va fer aquest altre jutge al desembre? El jutge del desembre va tornar a instar com s'havia fet, però també us vull transmetre, posem-nos tots en la banda de l'altre, no? Penseu que hi ha unes interlocutòries que diuen que uns béns han de tornar provisionalment perquè la sentència no és ferma, i això significa que si el Suprem dona la raó a la Generalitat de Catalunya com a propietària, els béns retornaran al MNAC i al Museu de Lleida, però dic, si hi ha una resolució judicial que és ferma absolutament, és normal que es vulgui també executar. Si fos el contrari, seria també així, és el normal. És a dir, hem de fer l'esforç, penso, en aquest cas especialment, de posar-nos a l'altra banda. El que va fer aquest jutge és tornar a fer la mateixa interlocutòria que havia fet la jutgessa, en aquest cas, com que estava en aplicació l'article 155 de la Constitució, el ministre Méndez de Vigo. Però és que el ministre Méndez de Vigo no va complir tampoc la interlocutòria de la jutgessa, perquè la interlocutòria del jutge en aquest cas deia que fins l'11 de desembre, si s'arribava l'11 de desembre sense que hi hagués aquesta devolució, seria la policia la que la asseguraria aquesta. Dit això, en la part que crec que podem estar d'acord és que és molt, és un incident desgraciat i un incident penós que evidentment diuen que la justícia és cega i en aquest cas sembla que sí, perquè no tenia en compte la situació en la qual ens trobàvem i no tenia en compte, de la mateixa manera que jo crec que no era el moment, també crec que s'haurien d'haver obeït aquestes resolucions judicials de 2015 i 2016. Per tant, hi ha també una responsabilitat compartida. Que s'han fet coses des de les dues bandes, absolutament d'acord. Jo, per exemple, sóc molt crític absolutament amb el discurs del president de la Diputació General
que va fer discurs de fi d'any, de cap d'any, que va fer des de Sixena. Per mi va ser una mostra d'insensibilitat. I a més, a mi l'ús polític del patrimoni no m'agrada. No m'agrada l'ús polític del patrimoni fonamentalment perquè, degut a aquest activisme del qual parlàvem, soc molt conscient del poc interès general, sempre hi ha excepcions generalitzades injust, de les administracions en el patrimoni. I m'atreviria a dir de les administracions aragoneses i de les administracions catalanes. I, ja per finalitzar, en quant a la restauració del monestir de Sixena, queda molt per fer, evidentment, però sí que s'ha invertit molt al monestir de Sixena, primer a un conveni amb Caixa de Madrid, ja desapareguda, ja sabeu, i després amb fons propis del govern d'Aragó. Fins a l'any 2000 hi havia hagut un abandó molt important, tant per l'Estat com des de l'assumpció de competències per part del govern d'Aragó, però és veritat que des de l'any 2000 aquesta situació va canviar. I en l'actualitat sí que hi ha tota una part del monestir que està restaurada i acondicionada, que segur que falten moltes coses a fer amb el monestir. Recentment la jutgessa ha dictat aquesta altra interlocutòria que suspèn l'execució provisional pel cas de les pintures i jo crec que és molt normal que estiguem el que diuen els experts en aquest cas i si un trasllat és traumàtic, però en el cas de les pintures murals, que són molt delicades més, si la jutgessa considera pels experts que no val la pena fer un viatge que pot ser de tornada, és normal que estiguin al MNAC. Bé, he intentat fer un resum de la meva posició i no sé si... Bé, jo crec que amb les dues intervencions ens han aclarit tantes coses sobre Sixena que probablement cap ningú de nosaltres sabia tant com en sabem ara. Com és obvi, el tema és molt complex i té molts elements de joc. Jo ara intentaria que fer un salt endavant i que es proposés des d'aquí, no dic una solució, perquè una solució així ras i curt no crec que la podem ara mateix trobar aquí, però sí que podíem intentar apuntar vies de solució, vies a explorar, quins serien ara els passos que es podrien donar per acostar la situació, per trobar un acomodament. Josep. Jo crec que no n'hi ha ningú. És a dir, me sap molt greu dir-ho, perquè jo vaig arribar a Lleida dient que s'havia de trobar una solució, però clar, si els interlocutors del projecte cultural, patrimonial i social que parla el Carlos, que em sembla fantàstic, però jo li diria que ell que és arquitecte, que conegui els models anglosaxons, o li poso un exemple, la Vall de Boí, val? Que han viscut igual o millor que sense les peces, si els nostres interlocutors d'aquest programa cultural, patrimonial i social són ara mateix els representants democràticament escollits per Aragó, no avançarem, no arribarem ni del Segre al Noguerola, que no sé si algú coneix Lleida, però el Noguerola passa també, és a dir, neix a Lleida, és un riu subterrani que passa per la ciutat de Lleida i que va a desembocar al riu Segre a davant del pont. Per tant, no avançarem gota, a mi em sap greu dir-ho. Ja m'agradaria trobar un interlocutor, igual com m'agradaria trobar un interlocutor amb l'estament eclesiàstic, però clar, si el bisbe de Barbastre també utilitza terminologia... Sí. Perdona, Josep, però jo no estava tan apuntant a la qüestió immediata de si tenim o no tenim un interlocutor a curt termini ara, sinó a possibles solucions en cas de que hi hagués un interlocutor, en cas de que tot això és fluid, vull dir. Mira, els polítics apareixen i desapareixen. L'exemple és la Vall de Boí. L'exemple és la Vall de Boí, on se van emportar pintures, on es van emportar objectes, on es van emportar tot. Alguns es van destruir, els altres es van arrencar, els altres van cremar, els altres van vendre, val? I Boí, que és un territori inhòspit, que era un territori complicat, que era un territori desvertebrat, socialment no sé què, Boí va fer de la vàlua patrimonial
una fortalesa i ho tenim patrimoni de la humanitat i en comptes de reclamar les pintures tenim un mapping que és un exemple per tot el món, no per un exemple per Boí, un exemple per Catalunya, per tot el món. Clar, aquest és un exemple que no cal que correm molt, el tenim aquí a la vora. Ara mateix no se m'ocorreix una cosa a Òscar, però, bueno, però a lo millor si Xena tingués les condicions per a rebre segons quin tipus de peces, a lo millor podríem arribar a un conveni. Aquí sí que la Generalitat ha fet alguna que altra proposta secreta sobre anem a invertir en un edifici. Dic secreta. Clar, perquè tu dic dius... secreta, eh? Sí, dic tu... secreta, però claro, és a dir, però clar... Bé, però anem més enllà de lo que ara parlen els polítics. Intentem... Tu parles de la Vall de Boí. La Vall de Boí, és veritat, es va cuidar tot, però la Vall de Boí s'ha cuidat com una nina. Perdona, totes les esglésies si estan restaurades. Si tu parles amb l'alcalde de Boí, te dirà que fins als anys 80 la Vall de Boí estava absolutament deixada de la mà de Déu, bé, per carreteres i per altres coses. Però som als anys 2000 i pico, han passat 30 anys, claro. I la Vall de Boí és una meravella. Però per què és una meravella? Saps? Bueno, perquè s'ha fet, no? Sí, però fet. Vull dir que amb el patrimoni hem utilitzat el valor de l'element arquitectònic. Jo quan estava escoltant el Carlos li deia, escolta, hi ha molts elements anglosaxons, que han deixat l'arquitectura com a element de qualitat, de vàlua, i evidentment les peces estan en uns museus. Nosaltres també tenim exemples, eh? És a dir, els problemes de la Guerra Civil també els ha patit Poblet, Santes Creus, i etcètera, etcètera. Val? I a Santes Creus no tenim cap obra d'art, o sigui, no n'hi ha cap, excepte les tombes reials. I a Poblet és tot una cosa de construcció de cinc castillos, de posterior. Algunes coses són certes i bones, i evident, el que passa és que evidentment tenim una arquitectura fantàstica, perquè evidentment el Palau del Rei Martí és el Palau del Rei Martí, i per tant, com a element arquitectònic, té una vàlua. Val, doncs el que potser ens hem de plantejar és, escolti, segurament per la zona dels Monegros, Sigena podria ser un element interessant. Però jo crec que hi hem de posar esforços primer, malauradament, primer pel lloc on està situat i per tant per la seva administració. Jo no sé quants diners hi ha posat el govern Aragó i me n'alegro moltíssim que n'hagi posat molts, però ja que és monument nacional, potser que el convertim en monument nacional i potser que li diguem a les monges de Betlem que es busquin un altre lloc. Jo no sóc anticlerical, però clar, és a dir, si resulta que tenim un monument que l'estimem tant i llavors el posem i el relloguem amb unes monges de clausura que ens fixen uns horaris, escolti, si és monument nacional i és patrimoni públic, potser el que hem de fer és buscar un lloc fantàstic i meravellós per desplaçar les monges de Belém i llavors gestionar des de l'administració pública Sigena. I després veurem el que fem, però anem a fer passos concrets. No els fem una mica al revés, perquè ara nosaltres tenim dubtes sobre la... Nosaltres i algun jutge ja, sobre les condicions de conservació que té el monestir. Un jutge ja ha dit que té dubtes. Nosaltres també li vam dir al jutge que teníem dubtes de que els dormitoris compliquessin les condicions. No ens van fer cas, evidentment, i no sóc jo, qui va portar les capses de cap per avall, qui va posar els fancoils directament contra les portes, els fancoils directament contra els sarcòfags de fusta. Això jo no sóc jo. No sóc jo. És algú que gestiona aquells dormitoris. Per tant, fem-ho per passos, que no em sembla malament, no em sembla malament. És a dir, l'alcalde de Boí, clar que va reclamar que em tornin les meves això, però a l'any 2017 o el 2016 o el 15, perdó, quan es fa el mapping, li donen una solució fantàstica que avui dia, avui 2018, és un element d'atracció brutal al mapping, no només la Vall de Boí, al mapping. Per tant, home, facilitem qüestions d'aquest tipus. Ara, si tenim alguns representants polítics que diuen que si estuvieron 8 siglos les pintures, pues para qué quejarse tanto de la conservación preventiva. Escolti, tenim altres exemples, i no els posarem aquí a discussió. És a dir, n'hi ha molts exemples on la reintegració de les peces no han donat massa bon resultat. Per tant, home... Però quina seria la...
A veure, per, clar, no estem parlant ara de... Jo crec que, com ha dit el Carlos, me sembla estupendo que recuperem a l'essència del monument. No sé si estic tan d'acord amb ell, amb el que ell ha dit, lo de la ferida de guerra, perquè no sé ben bé... Sí, nosaltres en tenim la tira de ferides de guerra, nosaltres, a Catalunya. No sé, lo de la ferida de guerra tinc algun dubte. No sé si vol dir que la ferida de guerra és contra algú o és pròpia, és a dir, és una ferida de guerra pròpia dels aragonesos, perquè certament convindràs amb mi que la ferida de guerra sempre ha anat cap a l'enemic. És a dir, si tu vas avui a Sixena encara hi ha un ròtol que hi posa que hordes catalanes anarquistes que van al monasterio. Clar, això no ajuda molt. És a dir, jo crec que el que hem de fer és dir, molt bé, tenim un monument que és dels quatre, és a dir, tenim Poblet, tenim Santes Creus, tenim Sixena, que és un panteó real, doncs anem-los a recuperar. Anem-los a recuperar primer com a monument i com a arquitectònic, però clar, això suposa que des del punt de vista administratiu s'han de fer uns passos. Jo no sóc polític, però clar, el primer pas és fer fora aquella gent que no sé qui cobra un lloguer i li han deixat construir 24 xalets de primera categoria, perquè combinats amb mi que les monges tenen uns xalets allí prefabricats fantàstics. Hombre, xalets tampoc. No. Unifamiliars, cases unifamiliars, es veuen fotografies aèries, ja no sé quantes, és a dir, igual, primer potser que hem de fer això. Escolti, si això és monument nacional, com tu has dit, que em sembla estupendo, si és panteó real, si és real panteó, si és tal, i el considerem per part dels aragonesos un element clau, per part dels catalans segurament també ho tindrem clar, home, fem passos que administrativament comportin que puguem recuperar aquest monument. Si no en fem cap ni un, més que, m'havia apuntat això, m'ho permetràs que ho diga, més que enviar la policia a buscar objectes, esclar, home, pot ser que primer fem fora a les monges d'allò i després igual ens qüestionem altres coses. Me sembla estupendo que recuperem el monestir, em sembla estupendo que aquest monestir tingui una essència, tingui un no sé què. Però clar, hem de fer uns passos que jo no sé si els està fent el govern aragonès. Jo diria, comprenc perfectament que el director del Museu de Lleida hagi viscut traumàticament. No, ja està. L'11 de desembre i vaig plorar molt. Per això. Però escolta, estem a no sé quin dia, de 21 de febrer, i a mi no em preocupa això, No, em preocupa... Bueno, però que jo comprenc, no, home, no. Però hem de pensar... Estem aquí en una taula, estem buscant, intentant buscar solucions. Hem de pensar que, per exemple, per la tornada dels papers de Salamanca, posem d'exemple els papers de Salamanca, perquè els papers de Salamanca resten a veure amb Sixena, més enllà del que tu dius de ferida de guerra. No. Els papers de Salamanca són papers... No, però, Josep, un moment. Perquè Aragó utilitzeu tot sovint aquest exemple. Però jo no sóc Aragó, Bueno, però és que ja ho has dit dues vegades o tres. No. Això, sí. Els papers de Salamanca són papers de Salamanca. Sixena és una altra història. Si m'ho deixes explicar... Venga, perdoneu, va. No. Sí. Els papers de Salamanca, què tenen en comú? Evidentment, l'origen de les reclamacions són absolutament diferents. Ningú compara res en aquest sentit. Però el que dic, que vaig ser i sóc un ferm defensor d'aquesta restitució a la Generalitat propietària legítima, dic que el trasllat també es va fer amb la policia perquè hi havia una oposició molt gran de l'arxiu del Centre Nacional de la Memòria Històrica i va fer la policia, va ser l'Audiència Nacional en aquest cas qui va ordenar aquest retorn dels documents perquè també s'hi oposaven al centre i probablement a l'arxiu que deien de la unitat d'arxiu doncs també va ser va generar un malestar. Però aquest exemple no el pots posar. Sense home, comparar no els casos, posar, sí, per favor. Perquè quan hi ha una qüestió de que un jutge ordena un trasllat de béns culturals, independentment del motiu que ha generat aquest primer trasllat, si les parts no ho executen, va la policia. És que això passa en totes les execucions provisionals. Aquí no podem posar-nos a discutir sobre qüestions legals perquè jo t'hauria dit segurament aquest era un tema que no s'havia de dirimir
amb un jutjat de lo civil, sinó que s'havia de dirimir amb un jutjat de lo contenciós administratiu. Sí, però això dir... Però com bé saps, al llarg del procediment judicial, els diferents jutges van desestimar no, aquesta... No, els diferents jutges no, sí. La jutge. Home, després es va portar al... L'audiència provincial. Després es va portar al Tribunal Suprem perquè es va plantejar una qüestió de conflicte jurisdiccional i el Suprem va dir que era la jurisdicció civil i en aquest cas la jurisdicció d'Osca la que havia de dirimir. Això va ser una... Això és una altra història. No, té res que veure sí, amb el Sixena. El Suprem, en aquest cas de Sixena, va decidir, perquè la Generalitat va dir que era una qüestió contenciosa administrativa i que havia estat resolta per la sentència del Constitucional del 2012, va plantejar davant del Tribunal Suprem que el jutjat d'Osca no tenia les competències i el Suprem va dictaminar en una sentència que sí, que les tenia el jutjat d'Osca, per tant això. I després, sí, en quant a la ferida de guerra, Josep, jo torno al que comentava en el meu discurs inicial. No, en resposta directa a la teva pregunta, no té res a veure en contra de ningú, ni és una ferida d'uns altres, no. És una ferida arquitectònica, és una ferida del propi monestir, causada pel gran desastre que va suposar la Guerra Civil Espanyola. I en la mesura del possible crec que un país, a l'hora de replantejar-se la seva memòria històrica, ha de tenir la capacitat de, a la mesura del possible, restituir les coses a l'estat anterior. Evidentment això és una entelèquia i a la mesura del possible. En el cas dels museus, ja la Guerra Civil va provocar uns desplaçaments molt importants d'obres d'art, perquè fins i tot el Servei de Defensa del Patrimoni Artístic Nacional, el CDPAN, va moure obres que avui mateix estan encara sense... Estan en museus, estan a Saragossa obres que són de València, estan a Barcelona obres que són d'altres llocs i que encara no, això no està resolt. I és que, insisteixo, aquí hi ha una falta de resolució que té a veure amb la història del país, crec, i amb la història de la dictadura. No és en cap cas contra ningú i molt menys en cap cas. En quant al cartell que et referies, jo el trauria directament. El trauria. Sí, però encara hi és. Saps sí, que ho dic, encara hi és. Sí, però per això dic que jo em represento a mi mateix. És que encara el tenim, clar. És a dir, jo sé que el trauries, però... No puc dir més que el trauria, perquè em sembla que és una qüestió que no està estudiada. Jo amb qui em tinc que relacionar? Amb qui? Jo no em puc relacionar amb ningú. Jo. Els consellers tampoc, eh? Primer perquè no en tenim. I segona, que quan els teníem... Aragó ni cas, però és igual, eh? És a dir, quan vam intentar fer un acord amb el decret Mieres, tampoc ens en va sortir. Va haver-hi en relació amb els béns amb Sixena, segur que saps que va haver-hi un acord entre Maite Pérez i Santi Vila que el Consell Executiu de la Generalitat de Catalunya va tirar enrere. Això és la poesia. Perquè això és la poesia de l'Esquerra Republicana, Convergència, el conseller Vila, i ja ho he dit més d'una vegada, el conseller Vila, l'acord que va portar, que teòricament va portar, no el podia dur, entre altres coses, mal, entre altres coses, perquè com que no hi havia encara resolució definitiva, les peces de Sixena també formen part dels 1.800 peces que estan escrites al Museu de Lleida i per tant formen part de l'inventari del patrimoni cultural català. I el conseller Vila hagués prevaricat, com ja ho va fer, però és igual, ara ja ha passat a la història, hagués prevaricat si hagués entregat les peces. I per tant és que no ho podia fer. Algú li havia de dir, no sé si va ser el secretari del govern, li diu, escolti, vostè no ho pot fer això, no ho sé. No, en aquesta sentència del Tribunal Suprem quedava clar que no era la Generalitat la competent de decidir sobre l'execució provisional, sinó que era el jutjat civil, tornem al mateix. I de fet hi ha una causa oberta contra el conseller Vila i el conseller Puig que no crec que sigui la solució, francament, per solucionar res, per prevaricació, però precisament per no haver executat la sentència al seu moment. Jo no crec, insisteixo, que aquesta sigui
la solució. Si, en quant a les coses positives, jo sóc més optimista que tu, Josep. Bueno, jo sóc superoptimista perquè penso que guanyarem el Suprem, per tant, cap problema. Bueno. És a dir, llavors vull veure la Guàrdia Civil com se'n va a Sixena a buscar les peces. Ah, no ho dubtis. Jo sóc de positiu, perquè jo vull veure com hi va la Guàrdia Civil. Home, esperem, si és que hi va, claro. Esperem. Perquè no hi enviarem els Mossos a sobre de cornuts apaleados, suposo. No. Com vindràs amb mi. Josep, ara. Esperem que Sixena les torni complint la resolució judicial sense necessitat que el jutge hagi de dir al tercer cop que vagi la policia. Ara sí que et poso l'exemple dels papers de Salamanca, home. Ara sí que te'ls poso, mira, ja m'has vingut. Que no es podia posar? Ara te'ls poso l'exemple perquè me l'acabes de dir tu ara. Com? Van tindre que enviar la policia. Per tant, què farem? Enviarem la policia també a Sixena? Jo li vaig dir al capità de la Guàrdia Civil que va vindre a Lleida, a veure si nos vemos otra vez. Però en este caso usted allá. Josep, l'exemple, si utilitzes l'exemple de Salamanca. Ho dic per positiu, eh? No, sí. Per positiu. Sí. Perquè jo de positiu en soc bastant, perquè si no haguéssim presentat un recurs al Suprem amb voluntat, un, de guanyar el pleit, i dos, segurament amb una voluntat important, com tot el món dit d'aquesta taula, sentar jurisprudència. Però, perquè és que jo crec que mos estem passant, eh? Jo crec que, un, si ara mateix hem de resoldre el tema de Sixena com a monument, tenim mals interlocutors. Punt número 1. Punt número 2. Segurament, com que haurem d'esperar amb una resolució judicial que en aquest país serà 3 anys i mig o 4, doncs bueno, l'esperarem. Nosaltres no deixarem els espais buits, els esperarem. Però clar, però en 3 o 4 anys el govern aragonès, si presenta el pla directori de Sixena, nosaltres a Lleida serem els primers que l'aplaudirem, però com a persones que estem vinculades al patrimoni, no perquè tinguem deutes pendents o no sé què, no, perquè nosaltres farem exactament el mateix. És a dir, de la mateixa manera que el nostre país, amb ajuda del qui vulguis, vam recuperar Poblet i Santes Creus. També ho vam recuperar, nosaltres. Ho vam recuperar també amb diners. Doncs, que comenci a posar-se les piles al govern aragonès. Però Josep, és un cas clar, el monestir de Poblet es va recuperar afortunadament perquè l'Estat va apostar pel monestir de Poblet amb el patronat, etc. Això no va passar a Sixena. Per tant, el meu retret principal, he començat per aquí, és amb l'Estat, que té un deute. El deute que jo he assenyalat sobre Sixena és el de l'Estat. Que és el que dic. Com a coses positives, simplement dir que jo crec que si ho mirem amb una mica de perspectiva, aquest conflicte dels béns fruit d'aquesta segregació sí que ha tingut una cosa positiva. D'una banda, el Museu de Lleida ha construït la seva seu. És possible que sense la polèmica, les administracions no s'haguessin posat les piles. Es va construir abans de la segregació, es va inaugurar després, però es va construir abans. La seu és del 2007. Sí, però el conveni de creació del Museu de Lleida és de 1988, 7 anys abans de que es dictés el decret de segregació. Sí, però l'edifici es va construir després. El de Barbastre també el 2010. Clar, per això. Clar, home, si mira, no hi ha mal que por bien no venga, però és que el Museu de Lleida, torno a repetir el mateix, el Museu de Lleida no és Sixena. No. El Museu de Lleida és una col·lecció dels antics museus provincials de primer ordre. Val? I per tant vol dir, clar, per això, no es va construir, el Museu de Lleida té 40.000 peces de fons, no es va construir només. No, però va ajudar. Com va ajudar, penso, amb el meu anàlisi, que segur que falten dades, però com va ajudar perquè el govern d'Aragó invertís al Reial Monestir, aquestes reclamacions que es van descobrir l'any 97, és clar que va ajudar, des del meu punt de vista. No, i pues esclar, encara teniu que posar més recursos. I és que jo no, que jo no haig de posar res, perquè no, dic encara heu. Però la qüestió és aquesta, jo penso que sí que pot sortir una cosa positiva i pot sortir. Sí. Claro. Jo sóc creyente, vull dir que no lo dic. Segur. Per tant, escolti, segon, aquesta obsessió de reclamar les peces al Museu de Lleida, per aquesta regla de 3, tots els museus del món teníem de far de pic, tornar peces a tot arreu. Segurament. I tercera cosa, aquesta obsessió de reclamar les peces
Museu del Prado, el retaule que té allà, però el reclameu a Aragó o Sisena o el que sigui, en aquesta intensitat, aquella peça igual que reclameu les de Lleida, i aquestes peces que estan, segons vosaltres també, que era, hi ha persones particulars que les tenen, teniu la mateixa intensitat en reclamar tot això que teniu en reclamar les peces de Lleida? Però aquesta senyora té la paraula? No. Sí, pues, però si puc contestar... Millor se seu. Ah, és que pensava que s'havia acabat. Però, perdoneu-me... Escolti, això no és la fira del mercat. Com és una interpel·lació directa, sí que m'agradaria dir unes petites coses respecte d'això. En quant al meu àmbit, que és l'associació, sí. L'associació considera, però ho dic que s'ha reclamat, però jo personalment considero que les obres que estan al Prado, a Toledo, a Saragossa i a Osca han de tornar a Sixena. S'ha reclamat i la meva posició personal és que evidentment han de tornar a Sixena perquè, insisteixo, té a veure amb aquesta restitució de la qual parlava. I en quant a les reclamacions del govern d'Aragó, jo comprenc que aquí hi ha hagut desinformació en un grau important. No s'han reclamat legalment aquestes obres, com tampoc s'han reclamat legalment les obres que estan al Museu de Lleida, que el senyor director és el que millor ho sap, que és a hores d'ara el museu que més obres té de Sixena. Potser això no se sap, però el Museu de Lleida és el museu que més obres té de Sixena i després és el Museu Nacional d'Art de Catalunya. El Museu de Lleida té la Verge del Parlatori, té el Tron Prioral de Blanca... Però és normal, que jo me n'entera, Sixena des de 1873, ja no me'n recordo, depèn del bisbat de Lleida. Esclar que és normal, i de fet era normal que les obres estiguessin allà al Museu Diocesà perquè era el museu de la diòcesi, Sixena formava part, però responc, per què no es demanen a d'altres museus en aquest cas? Perquè el que s'ha demanat és el que s'ha considerat que està venut després de 1923, que és la data de declaració de monument nacional. Aquesta és la raó, no és una raó, no és, es reclama el que hi ha a Lleida. Podríem posar altres exemples de monuments posteriors. Clar, i que es venen d'Osca. Sí, sí. I que es venen a l'església d'Osca. D'Osca i d'arreu. Perquè això ha estat normal, perquè fins ara hi ha hagut aquesta qüestió de no comprendre el monument des d'un punt de vista unitari. I no és una qüestió de Sixena, és una qüestió general, que segur que a Catalunya tenim mil exemples i fora de Catalunya també. Però jo proposo que aprofitem el cas de Sixena per pensar en un altre tipus de gestió patrimonial, desnacionalitzant la qüestió, insisteixo. Bé, jo penso que ens hem passat de llarg de l'hora. No sé si algú vol fer alguna pregunta. Una pregunta, perquè si no, no anirem a sopar. Un segon. Esperi. Ho van pagar. Un moment. Bona nit. Però una pregunta. Sí, una pregunta. No té que escriure els papers de Salamanca amb el Xixella, perquè els papers de Salamanca van ser confiscats. Sí, però ja ha explicat ell que no té res a veure. No té res a veure. I si això no ho vam pagar nosaltres, mira, de la butxaca, no paguem passius, no ho paguem nosaltres. Res més, bona nit. Bona nit. I a més, Catalunya és una corona d'Espanya. Bueno. És clar que la incautació dels papers de Sixena és un botí de guerra, cosa que no passa amb els béns de Sixena, que insisteixo, han estat el lloc que li tocava, el de la seva diòcesi. Sí, de veritat que això no es posa en dubte. Que com a lector del tema desitjaria saber on puc trobar el llibre Ejidos de Vecindad amb el pròleg de Javier Lambán. Un altre, com puc trobar els estudis fets
per Carmen Berlavé i Alberto Velasco. I la presentació que es farà demà de Sixena a la Creuada de la Memòria, quan es farà a Barcelona i a on? I finalment, és cert que el llibre Història de Sixena de Julio Arribas Salaverry, editat el 1975, dos anys després ja han suprimit paràgrafs? Gràcies. Sobre el del llibre sobre l'última pregunta, jo he llegit el mateix que vostè, que la primera edició del 75 tenia una referència als noms de famílies de Sixena que van participar a l'incendi i la segona edició no hi era. Això és tot el que li puc dir. L'altre, jo no sé si algú té... Bueno, l'altre és... El Museu de Lleida trobarà, i a les llibreries d'aquí també jo crec que trobarà el llibre de la doctora Berlavé, i demà presentem el Francesc Canós a Lleida, i encara no està tancat on es presenta a Barcelona. No s'ha tancat encara, és a dir, volien presentar-lo al Museu Nacional, però presentar un llibre al Museu Nacional segurament no és el lloc més adequat, i per tant suposo que estan buscant alternatives aquí baix. Aquí baix vol dir... al centre, i per tant suposo que des de l'Institut d'Estudis Catalans fins al Col·legi de Periodistes, no ho sé ben bé. Sí? Voleu dir que tota aquesta problemàtica del patrimoni de la Franja, perquè i de Sixena naturalment, no està relacionat amb la diòcesi de Torre Ciutat? Ai, Escaves, amic meu, tu no te dedicaves al temple? Sí. Jo crec que és un tema molt complicat, molt complex, i jo no crec que tinguem que obrir el meló sobre el paper de l'Opus a l'any 95 i a l'Opus al 2018, que tot se'n parlarà, però això serà un altre capítol que jo crec que avui no ens toca parlar d'això. Sí? Molt bé, doncs fins aquí hem arribat. Sí. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, senyors. Ha estat un plaer escoltar-los. Gràcies. I gràcies a tots vostès per la seva assistència i la seva participació. Bona nit.